Bueno, esto es uno de los sitios donde surfeamos. Aquí el fondo es de roca, hay que ir con cuidado, ¿vale? En la primeros 50 metros casi hay una laja de roca, pero es la que te crea la ola. Y al final, aquí cuando está un poquito bueno, pues surfeamos aquí. ¿Qué implica que sea fondo de roca? Bueno, te levanta mejor la ola y tiene mejor forma, pero si picas con la tabla o la esquilla, pues pierdes quillas o pierdes tabla. Al final, la gente que se inicia normalmente se va más hacia más low, porque aquí al final la ola tiene un poquito más de fuerza. Grabando Sony. Viatge a Hawaii 2006. Coincideixes amb dues llegendes del surf d'onades grans. Com recordes aquest dia? Aquest dia va començar tot, no? Bueno, el 2006 vam fer el viatge a Hawaii i allà estàvem fent windsurf, però un dia que no feia vent vam veure l'Air Hamilton i em sembla que era el Dave Kalama amb dos paddle surf pel mig del mar i vaig dir, què estan fent aquesta gent? Això m'interessa. Jo he sigut un home de mar tota la vida i em va treure molt l'atenció. Quin era el motiu del viatge? Fer windsurf. Era el meu 30è aniversari, amb els amics em van regalar el bitllet d'avió per anar a Hawaii i uns quants amics vam anar a Hawaii. Com va ser aquell dia? Bueno, al final indagues què estan fent aquesta gent amb un rem, amb un pàdel a l'aigua i dius, això ho haig de provar lo abans possible. Era totalment nou, no? Ningú ho havia vist mai. Començàvem a veure alguna per internet, però la gent començava a parlar, però quan ho veus en primera persona pues, sempre fa més il·lusió. Ho vas practicar aquell dia? No, però ràpidament, quan vaig arribar de tornada, vaig començar a indagar qui tenia taules de pàdel surf que no existien en aquell moment. Vaig contactar amb un parell de marques que ja tenien una mica de renom i vaig començar a importar taules. Quan torno de Hawaii veig que hi ha l'opció de portar tables, parlo amb un parell de marques conegudes i comencem a portar les tables. L'empresa encara pertanyia al senyor Joran Niemann, que era el dueño de l'empresa, però en aquell moment ja començava a evolucionar una miqueta l'empresa cap al meu costat, perquè jo era el comercial de l'empresa, ella volia retirar-se, i en aquell moment, entre l'entrada del pàdel surf i que ell volia sortir, doncs vam fer un acord. Com canvià la teva vida a partir d'aquell viatge? Bueno, ja, com estàvem dient, vaig començar a portar tables. La gent, quan em va començar a veure pel mig del mar remant amb un rem, deia, què fas? Estàs escombrant el mar, a què et dediques? Però de cop i volta va sorgir el pàdel surf. I de cop i volta va sortir l'empresa Red Paddle amb les primeres inflables que van haver-hi, jo diria, a Europa, i va haver-hi un boom, sobretot amb les inflables. I es combinava molt la inflable amb el rígid en aquell moment, al principi de tot. Estem parlant de l'any 2008, 2009, 2010, eren els principis del pàdel surf. Fins ara que hi ha un boom del pàdel surf a Catalunya, en gran part gràcies a tu. Bueno, jo vaig ser un dels pioners, vaig intentar aportar el meu granet de sorra a portar tables, que era el més important, que la gent ho pogués practicar. Vaig muntar campionats a Catalunya, vaig organitzar campionats a Espanya per donar-ho a conèixer. I gràcies a això em vaig fer un nom en el nom d'Espanya, vaig aconseguir el campionat d'Espanya el 2009 i el 2010 i tot ha anat a una evolució natural, que hem portat marques conegudes, la gent ha anat comprant i el mercat ha anat creixent. Jo diria que des del 2010 al 2020 s'ha vengut molt pàdel surf, tant rígid com inflable, i ara ha baixat una miqueta, tot està una miqueta més tranquil, però és normal. Parlant del 2010, va ser un dels grans anys de la teva carrera com a competidor, subcampió d'Europa i del món. Aquell any estava fort, aquell any vaig agafar l'objectiu d'estar molt entrenat, d'entrenar molt, d'estar fort. Treballava pel matí a l'empresa, remava al migdia i per la nit tornàvem a entrenar. Fèiem 2 o 3 entrenos al dia, però tenia un objectiu, que volia quedar bé, volia que la gent em conegués i que la gent em comprés les meves marques. Al final a mi m'agrada competir, però m'agrada que també l'empresa tingués els seus fruits. Va ser el teu millor any com a competidor? Va ser el meu millor any, jo diria que sí, i el 2011 vaig tindre que deixar una miqueta la competició perquè va néixer el meu primer fill
i al final, entre una cosa i l'altra, doncs vaig començar a afluixar una mica. Aquí el tema de Catalunya sí que vaig continuar competint, perquè era competir a casa, i encara feia molt bons resultats fins al 2016-2017, però m'ho vaig prendre una miqueta més amb la calma. El pàdel surf és un esport que amb competició dur, jo diria que amb 4 o 5 anys entrenant a tope, després el cos et demana una mica de tranquil·litat. Fas gairebé de tot, wingfoil, windsurf, kitesurf, però la teva modalitat preferida és el sub d'onades, no? Jo et diria que la meva modalitat preferida en aquests moments, o sigui, al principi de tot era el windsurf, era un apassionat del windsurf, em moria per tot el món a fer windsurf. El surf sempre l'hem tingut com segon element, sempre que no hi havia onades doncs fèiem surf, i de cop i volta va aparèixer el pàdel surf amb onades, pàdel surf amb racing, i ara hem canviat una mica la disciplina i fem pàdel surf amb el foil, que es diu subfoil, que és una miqueta el que estem fent últimament, que és el que ens estem passant millor, que és volar amb unes ondulacions, fer llargues distàncies volant amb el foil per sobre l'aigua. Només amb un rem, una taula i un foil. Normalment quan arribem a la platja molta gent diu «On està el motor?» No, no hi ha motor, ¿vale? Però la gent té que entendre que és un foil. Quina és la gran diferència de practicar surf i practicar sub d'onades amb un rem? Què fa el rem? El rem el que et facilita és, punt número 1, estàs de peu ja, portes una taula amb molt més volum i pots agafar l'onada molt abans. El surfista al final estàs sentat, tens que estar al lloc on toca l'onada i per això sempre ha hagut una miqueta de controvèrsia entre el surfista i el sub d'onada. ¿Tenías algún referent nacional o internacional quan començaves a practicar paddle surf? Realment no hi havia gaire. Ah, no havia. Al final hi havia els 4 americans, es feia en aquella època la competició que es feia. Hamilton, no? No, jo diria que just després d'això va haver-hi les primeres competicions que es deia el Battle of the Paddle, que era una competició de boies passant entre onades amb el pàdel, amb les taules de reis. I jo crec que en aquella època hi havia un americà que era el que guanyava tot, que es deia Byron Kurt, i aquest noi el vaig conèixer fent Eleven City, que és una competició de 220 quilòmetres a Holanda, que ens van convidar, el primer any va ser una competició que ens van convidar. Va sortir subcampió, no? Vaig quedar subcampió, sí, vam convidar, era com una miqueta un xiste, era el campió d'Espanya, el campió de França, el campió de Holanda, el campió d'Inglaterra, però en aquest barco vam aprendre tots a remar moltes hores, perquè eren 220 quilòmetres, eren cada dia 45 quilòmetres, però ja vaig aprendre i vaig fer molts contactes que després m'han donat molt de feina, perquè allà estava el dueño de Sigmaui, de les taules Sigmaui, estava el dueño, el director general de Red Paddle Co, que ja vaig conèixer molta gent que després ens ha anat molt bé a cara a poder vendre aquestes marques. Tu que has estat des del començament, com veus el present del paddle surf ara mateix amb la teva experiència com a distribuïdor de marques, sobretot? El paddle surf va començar com un esport, i era un esport, era anar a practicar esport, però ha arribat un moment que la gent s'ha fet tan popular que la gent és com una, diguem-li, colxoneta que me'n vaig a la platja amb els nens i vaig donar una volta. Hi ha empreses que han devaluat molt el preu de les tables i això ens ha fet molt de mal. Però qui vol practicar paddle surf una mica en sèrio, continuen a haver-hi les marques potents que la gent vol buscar. Al final, les tables inflables ens han anat molt bé, tothom té una taula inflable a casa, el negoci ha anat bé per molta gent. Es pot competir amb una taula hinchable? Sí, però no són tan competitives com una taula rígida, no hi ha que enganyar ningú. Al final està clar que una taula inflable és més frenada, més lenta, també no té el mateix feeling que una taula rígida. Proper esport olímpic? Jo crec que el proper esport olímpic podria ser el paddle surf. Tant el paddle surf com el wingfoil per mi són els esports que han crescut, han tingut el major creixement de popularitat del món i jo crec que es mereixen l'oportunitat d'anar a les Olimpiades. Sobretot ara, campions del món, Espanya, l'any passat. No, Espanya està amb el paddle surf, està fent uns resultats espectaculars, hi ha una cantera molt gran de xavalets amb moltes ganes de competir. Hi ha un grupet de la gent del Parrés, la gent del Manu Oyuela del nord d'Espanya, aquí a Catalunya tenim diversos grups del Blussal, hi ha bastanta gent amb moltes ganes de tirar el paddle surf endavant en competició.
algún paisaje, alguna playa de la que hayas quedado enamorado y que nunca hayas podido olvidar? Vaig estar visquent un any a Austràlia. Quan tenia 24 anys vaig agafar una maleta, 4 taules de surf amb un amic, vam comprar una furgoneta i vam estar donant la volta per l'oest d'Austràlia. Hi ha una platja que es diu Margaret River, que és una onada molt famosa, que es fa a la Copa del Món de Surf, es fa a la Copa del Món de Windsurf. És una onada amb molta energia, molt màgica. Quan t'apropes a l'aigua notes unes vibracions que poques vegades l'he sentida, però allà feia surf per la matí i windsurf per la tarda. I jo crec que és d'aquelles platges que tens un record per sempre. Però visquent amb una furgoneta, molt hippie, molt tranquil, gastant lo mínim, però bueno, al final tens 25 anys, ve de gust entendre't a tu mateix, entendre què t'agrada la vida, els valors, i al final vaig tenir l'oportunitat de fer-ho i vaig fer-ho. Què t'ha donat el mar, Xavi? A mi m'ha donat tot. Jo crec que sense mar em costaria molt, A mi a vegades em diuen anem a passar un cap de setmana a l'interior, Madrid, per adentro, em costa molt. Jo soc d'aigua, aigua, aigua. Xavi Mastavall, moltes gràcies. Moltes gràcies. Sí, gràcies.